Fer un recorregut pel que va ser la Guerra Civil Espanyola és per al que han donat de si sí les jornades sobre la Guerra Civil que ha organitzat el Centre d'Estudis dels Ports a Morella. Dos dies de xerrades, conferències i projeccions de fotografies que han repassat els aspectes més rellevants del conflicte a la zona dels ports i l'almaestrat. Benvinguts a l'informatiu al dia Territori Sènia, és dimecres el 10 d'octubre. Avui, a més d'aquest tema, també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. Diverses entitats ecologistes de les Terres de l'Ebre rebutgen que es construeixi la nova autovia que passaria per les Terres de l'Ebre i el Baix Maestrat amb molts mesos de retard, però s'han adjudicat ja les ajudes de la Generalitat Valenciana per reparar els danys ocasionats pel temporal del 2017. A Vilafranca han començat a treballar en la reparació de canals. El Consell d'Alcaldes del Baix Ebre ha acordat la creació d'una comissió de seguiment per al control de la mosca negra. A més, s'ha presentat Terres de l'Ebre, territori cardio-saludable i amb accés públic a la desfibrilació. Última etapa de producció del presec i bon balanç a Massalió sobre la campanya d'enguany. En total s'han comptabilitzat aproximadament uns 2 milions de quilos. Les jornades de la Guerra Civil a Morella, organitzades pel Centre d'Estudis dels Ports, han posat punt i final amb dues conferències més. Una d'aquestes ha tractat el paper de l'aviació durant el conflicte, concretament des de la batalla de l'Ebre i fins al final de la Guerra Civil. La Guerra Civil espanyola des del punt de vista de l'aviació. Aquesta qüestió ha estat el tema central d'una de les conferències que ha acollit Morella en el marc de les jornades de la Guerra Civil que ha impulsat el Centre d'Estudis dels Ports. L'aviació és una arma que neix pràcticament eh, una mica abans de la Primera Guerra Mundial, el 1914, i amb 20 anys, 25, fa uns salts tecnològics brutals. En part perquè des de la, fi, dels propis teus de la guerra i els propis militars se'n donen compte de la importància que té l'aviació, les possibilitats que dona, les possibilitats de l'aviació, doncs de seguida es veu clar que amb l'aviació qui domini l'aire i tingui més avions i més poderosos, ja no solament podrà intervenir sobre els camps de batalla, sinó que podrà arribar a les rereguardes de qualsevol estat enemic. En pocs anys, l'aviació pren força amb innovacions tecnològiques que fan marcar la diferència en els conflictes bèl·lics. L'exèrcit franquista, per exemple, tenia sensació de superioritat en capacitat de destrucció i també moral els avions franquistes van venir, tenen dos, dos vies, l'Alemanya i la italiana. I sobretot l'Alemanya, que va ser un número inferior a la italiana, però, per exemple, en el cas de caça, que donava la superioritat en l'aire, el millor caça que va venir aquí va ser l'M109, i aquest garantia la superioritat aèria de les forces aèries feixistes. Els republicans, per contra, van ser més fluixos en l'aviació, on tenien suport de l'Unió de Repúbliques Socialistes Soviètiques i ja aquest va ser un detonant clar en la resolució del conflicte a Espanya. I amb la xerrada del professor i doctor en Història Contemporània, Raúl González de Vís, s'han clausurat les jornades sobre la Guerra Civil a Morella. La seva ponència ha anat enfocada a parlar de la repressió i els maquis. El final de la guerra va estar marcat a Espanya per la separació de classes, les condemnes del Consell de Guerra amb afusellaments i penes de presó, així com també per l'autarquia que va deixar una desigualtat entre la població molt destacada, una situació econòmica i social que la dictadura va mantenir. Realment va perpetuar i la divisió no va buscar una concòrdia, una harmonia, la va perpetuar a partir d'atorgar certes prevències o privilegis als, als vencedors i a partir de reprimir molt durament, humiliant eh, i perseguint els vençuts, de forma que el propi règim això, això ho va buscar des del principi fins al final. Les entitats conservacionistes, com són els EPEC de Catalunya, Picampall, ecologistes en acció. Ecologistes del Sénia, salvem l'Hmoncià, Graes Llícia i SEO rebutgen que es construeixi una nova autovia que passaria per les terres de l'Ebre i pel Baix Maestrat. Entre d'altres coses reclamen que s'alliberi l'AP7. Fa pocs dies els alcaldes i màxims representants polítics de l'Ebre van posar-se d'acord per reivindicar la construcció d'una nova autovia al seu pas per les terres de l'Ebre, la 7. Seria la tercera infraestructura de carreteres que passaria pel territori tenint en compte que hi ha la P7 i també la Nacional 340. La reivindicació dels representants polítics per la construcció d'aquesta via no la perceben tots igual. Les entitats ecologistes reclamen l'alliberament de l'autopista com a única solució. És que és un, és un contrasentit si tu tens una, una via ràpida que d'aquí un any s'ha d'alliberar perquè se li acaba la concessió, per què gastar-nos 8.000 euros, 8, no, milions, 8 milions d'euros per quilòmetre d'autovia construït? No serà més rentable obrir noves sortides a l'autopista un cop estigui alliberada? Segons el portaveu de GPEC, que també forma part de la plataforma Salvem lo Montsià, la construcció de la set s'ha activat perquè el govern socialista de Ximo Puig al País Valencià reclama al govern de Pedro Sánchez l'execució de les obres del Corredor Mediterrani. O anem a potenciar el Corredor Mediterrani d'una vegada per totes i anem a alliberar l'autopista, tenim la Nacional, tenim el Corredor Mediterrani, tenim autopista, perquè volem una, una altra via. Espanya no és un país que tingui molts de recursos econòmics. Tot el que es gastarà en autopistes anirà en detriment d'altres de de vies d'infraestructura. Seguim amb carreteres. Avui us expliquem com beneficiar-vos de la gratuïtat de la P7 al seu pas per les Terres de l'Ebre si teniu vehicles lleugers. El govern bonifica a les persones que facin alguns trams. La Nacional 340 ja està gairebé buida de camions. Pràcticament tots circulen per la P7, el desviament és obligatori per als vehicles pesants, no en canvi pels conductors de lleugers, tot i que sí que es poden beneficiar de la gratuïtat de circular pel tram de l'Ebre. Certament no és fàcil beneficiar-se d'aquest alliberament parcial de l'AP7 que arriba a poc més d'un any perquè s'acabi la concessió a Vertis de Tarragona cap al sud. Primer de tot repassem quins vehicles se'n poden beneficiar. En primer lloc, ha de ser un vehicle lleuger que no superi la capacitat de càrrega útil de 3,5 tones. Això inclou motocicletes, turismes o furgonetes. Un cop tenim clar això, ens podem beneficiar de la bonificació amb telepeatge. Per disposar-ne, se'n pot fer la contractació telemàtica a través de les plataformes digitals específiques com Pagatèlia. Important, vincular l'aparell a un número de compte on primer figurarà el pagament del peatge i després el seu retorn, amb el que ja ens haurem beneficiat de la bonificació. El tram que ens permet beneficiar-se de la bonificació al 100% és el que va dut de Cona fins a Vilafranca Sud, amb totes les entrades i sortides en aquest tram incloses. Això sí, haurà de ser en una anada i tornada en menys de 24 hores. És a dir, que des del moment en què s'entra l'autopista no poden tardar més d'un dia en tornar. I per acabar, una altra cosa que també hem de tenir en compte és que si hem d'anar més enllà de Vilafranca, hem de sortir de l'autopista i tornar a entrar sense passar pel telepeatge, és a dir, fent el pagament amb efectiu o amb targeta. Després de la gran nevada del passat gener del 2017, l'Ajuntament de Vilafranca ha rebut unes ajudes per reparar diferents trams de canals que arrepleguen l'aigua de les teulades. Actualment s'està treballant al poliesportiu i es continuarà a la Casa de la Música i altres edificis. Fins a finals d'any hi ha temps per tenir enllestides aquestes obres que es financien gràcies a les ajudes que plantejava la Generalitat Valenciana per les destrosses d'aquell temporal d'hivern. El treball s'està basant en canviar les canals i posar-les metàl·liques per a obtenir una major resistència front a propers temporals. Hauríem pogut optar per, eh, potser, a lo millor, tornar a reparar les que teníem eh, de plàstic, però bueno, finalment pensem que, que era necessari abordar aquest canvi i bueno, la bona notícia, encara que s'ha fet esperar, és que el 100% d'aquests 37.000 euros han sigut financiats, eh, aportats a fons perdut per la Direcció General d'Emergències. Els diners ja, ja estan ingressats en l'Ajuntament i ara tenim per, fins a final d'any per a poder fer totes les institucions, tant de, de, del polideportiu, de la piscina climatitzada que ja se va fer abans de l'estiu, com també de la Casa de la Música i alguna reparació en altres edificis. Tortosa ha començat la construcció d'un nou aparcament en superfície amb capacitat per un centenar de vehicles. L'equipament està situat a Ferreries, a la zona dels Quatre Camins. L'actuació resoldrà una demanda de l'Associació de Veïns del Barri i permetrà eixugar el problema de manca d'estacionaments a la zona. Aquests terrenys, situats entre la urbanització dels quatre camins i roquetes, es convertiran d'aquí a poc més d'un mes en un nou aparcament en superfície. Tindrà capacitat per a 103 vehicles i els treballs suposaran una inversió de més de 80.000 euros. L'equipament permetrà resoldre els problemes d'estacionament d'aquesta part de ferreries que compta amb diverses residències unifamiliars. Actualment, molts vehicles queden estacionats al damunt de les voreres, impedint en alguns casos la mobilitat dels vianants, un fet que amb l'obertura del nou aparcament resultarà innecessari. Ens permetran poder eh, que dintre de l'àmbit de quatre camins es pugui aparcar d'una manera molt més digna i no amb la situació que trobem ara, que falta d'aparcament i que, a més a més, eh, molts, molts cotxes estan aparcant sobre la vorera. Jo també fa faig una crida als veïns perquè una vegada estigui fet aquest aparcament pues, doncs, entenguen que a poc a poc, eh, eh, sin prises però sin pauses que es diuen, han de començar a mentalitzar-se que hauran de deixar els vehicles en aquesta zona. L'actuació en aquest espai era una de les demandes de l'associació de veïns. Ara ja pensen en el moment posterior, a quan s'obriga aquest aparcament. Una volta estigui acabada l'obra, s'entén que començarem a arranjar tot aquest sector de voreres, podrem millorar també la mobilitat de la gent que, que va per les voreres, dels vianants. El projecte també inclou la construcció d'una vorera al llarg de pràcticament tot el carrer Ramon Llull, ara inexistent. L'aparcament se situa en uns terrenys de titularitat municipal ubicats al Pla parcial Camí de Roquetes, que està previst que es pugui desenvolupar en el futur. El Consell d'Alcaldes del Baix Ebre han acordat la creació d'una comissió de seguiment per al control de la mosca negra. A més, la directora territorial de Salut de la Generalitat, Mar Lleixà, ha presentat el projecte comunitari Terres de l'Ebre, territori cardiosaludable i amb accés públic a la desfibrilació. El Consell d'Alcaldes del Baix Ebre ha anunciat que demanarà a la Generalitat la creació de nou de la Comissió Tècnica de Seguiment per al Control de la Mosca Negra. L'objectiu és coordinar la lluita contra aquest insecte a les Terres de l'Ebre. Teníem uns problemes de cabals en el qual el riu ha de portar un determinat cabal i si és superior, és a dir, si és superior a 230, doncs els tractaments no són efectius i havíem d'esperar que aquest cabal doncs, disminués per poder fer els tractaments. Això va succeir a partir del mes d'abril. Els alcaldes i alcaldesses han acordat elevar una queixa formal a la companyia Endesa pels talls de subministrament elèctric que han patit diversos municipis de la comarca. La queixa es farà a través del Consell Comarcal esperant número 1 que això no torni a passar, que l'atenció als usuaris doncs, bé sigui la correcta i a part d'això també demanarem que hi hagi un pla d'inversions també per subsanar una mica aquestes deficiències enormes que tenim en, en infraestructura. La directora territorial de Salut de la Generalitat, Mar Lleixà, ha presentat el projecte comunitari Terres de l'Ebre, territori cardiosaludable i amb accés públic a la desfibril·lació, una iniciativa per conscienciar la ciutadania sobre la salut cardiovascular. Un cap de setmana complet, el que espera a Pena Roja de Tastavins per al pont del Pilar. Durant aquests tres dies, 12, 13 i 14 d'octubre, els carrers del poble s'ompliran d'activitats totes elles relacionades amb els esports d'aventura i la natura. El municipi acollirà la segona edició de la Tastàvins Trail, la Fira d'Esport, Aventura i Natura, i aquest any se li suma la quinzena mostra de la Taula del Sènia. En total seran 10 els estants que compliran dissabte al Pavelló Multisus de Pena Roja per presentar, en el marc de la Fira d'Esport, Aventura i Natura, les últimes novetats d'este àmbit que s'ofereixen al Matarranya i les comarques veïnes. Empreses d'aventura, eh, empreses que, eh, de bicicletes, empreses de roba esportiva, empreses de, que, eh, que, que treballen el tema de, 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 de ports i tot això. bueno, una mostra de tot, que, que al final pues, doncs, seran, és una cosa menuda perquè està localitzat un poc a, a multiusos. No? El dissabte es complementarà amb l'edició número 15 de la mostra de la taula del Sènia, que, seguint esta línia, presentaran els recursos naturals i esportius amb què compten. Dos dels pobles de la Mancomunitat presentaran nous projectes que estan engegant actualment. Això serà des de les quatre i mitja, més o menys, fins a les 6 de la tarda, el dissabte. Pensem que és una bona iniciativa perquè al final eh, tots els projectes units, no? tot el que estem fent tots els municipis, això fa encara més força. No? I aquí no, no es tracta que pareix que estiguem competint municipis contra municipis, sinó que, que al final es tracta que hi ha una realitat i bueno, que tots siguem sabedors dels projectes que hi ha els municipis de la vora i intentar eh, conjuntar-los no? perquè al final tot això és bo per tots. Tot este territori té una gran riquesa natural i hi ha una aposta molt forta dels pobles per potenciar aquest tipus de recursos. La gastronomia ha sigut protagonista aquest cap de setmana a l'Aldea amb la segona edició de la Ruta d'Etapes de, de Tardó. Set establiments han participat en la mostra amb petits àpats utilitzant els productes locals, una iniciativa que vol dinamitzar el sector de la restauració del municipi i els productes de proximitat. A les cuines i els fogons dels restaurants de l'aldea no es va parar aquest cap de setmana. La segona edició de la ruta de tapes de tardor va provocar molt moviment als carrers del poble amb gent que volia tastar les tapes dels set establiments participants que oferien dos receptes. Tapa i beguda per 2,50 euros. Els restauradors valoren positivament aquestes iniciatives ja que són una forma de dinamitzar el municipi i la seva gastronomia. És l'única cosa que tenim al poble perquè, clar, Eh, també agafem les festes majors, que tot està fora del poble, eh, les festes de la Sega que la fan fora del poble, la, la, la festa de l'ermita que la fan fora del poble la, les fires, és un problema i ho tenim tot concentrat fora del poble i això és una cosa per pues, estimular els carrers del poble. La ruta que s'allargarà fins al proper cap de setmana ha tingut molt bona acollida entre els clients tots ells han d'emprenar una butlleta amb els segells dels establiments per participar en el sorteig tombat de 100 euros La nostra colla sempre ho seguim tant la de tardor com la de primavera, és una bona iniciativa per a, a promocionar i ajudar els, els, en aquest cas als comerços o als bars i restaurants d'aquí de l'Aldea i nosaltres, nosaltres tots els anys, tots els anys ho seguim intentant fer tota la ruta i la veritat és que molt bé. Primer sempre venim aquí i llavors fos pues, confia a, a, un bar que es diu Les Xiquetes, a un altre que es diu La Vaqueria, al llarg dels jubilats i a veure si en surt algun més. Enguany, com a novetat, es va introduir una ruta de tapes exclusiva pels més petits. També s'escollirà un guanyador d'entre tots els que participen en el concurs d'Instagram, que optarà a aconseguir un lot de productes de proximitat. La campanya del Presec està en l'última etapa de la seva producció i el balanç general pel que fa a la qualitat de la fruita ha estat molt favorable. Aproximadament 2 milions de quilos s'han produït a la cooperativa Sant Isidre de Massalió, on predomina el Presec Tardà, que pertany a la denominació d'origen del Presec de Calanda. Des de juliol a l octubre, la cooperativa Sant Isidre de Massalió no ha parat de treballar per tirar endavant una nova campanya del Presec. Tot i que la temporada la valoren positivament, enguany han hagut de fer front a una plaga d'oruga que se senta a l'arbre i acaba afectant a la fruita. La campanya, en general, per la qualitat de la fruita, està sent molt bona. L'únic problema que hem tingut aquí aquest any és que hem tingut una plaga molt forta de grafolita i pues, sí que estem tenint unes mermes de destrió en un percentatge més alt que potser si no haguem tingut. En guany no l'han pogut combatir ja, però estem intentant buscar tots els medis per aconseguir l'any que ve que no ens no torni a passar. La cooperativa treballa principalment al mercat nacional, on esta campanya la comercialització ha estat molt regular. Hi ha setmanes més bones i hi ha setmanes més dolentes. Ara estem en un bon moment perquè en guany la fruita està venint molt a poc a poc, és el que és la fruita tardana, està venint molt a poc a poc, llavors això és es molt favorable perquè no s'aglomera el mercat i va sortint molt bé. El pressa que involucra a Massalió a bona part de la població. A la cooperativa hi ha uns 50 socis i la plantilla passa de 3 treballadors a 40 en plena campanya. Tot i això, les estimacions de creixement són reduïdes, ja que també en aquest sector afecta el relleu generacional. Les Terres de l'Ebre han creat el seu Mario Bros particular. Es tracta de Paco Lopanchut, el protagonista de Belly Run, un nou joc per a mòbil i tauletes que transcorre en espais patrimonials de 36 poblacions ebrenques. Coincidint amb la sortida al mercat, el Paco Lopanchut de Carniosos ha celebrat un gran rali. Paco Lopanchut és un pagès que caça taronges, llagostins o banderes de renaixentistes, no a la vida real, sinó a Belly Run Terres de l'Ebre, un joc de plataforma de tipus arcade que recorre alguns dels espais més singulars de les Terres de l'Ebre. El jugador ha d'anar superant les pantalles i nivells ambientats en 36 poblacions. Meliran és un videojoc eh on Paco el Panxut, que és el protagonista, recorre tots els municipis de Terres de l'Ebre. Llavors, en el transcurs d'aquests municipis, el que, el que ha d'aconseguir és superar tots els obstacles als que s'enfronta de cadascun dels pobles. Hi ha dues modalitats de joc, principalment, la modalitat de joc de fons infinit, on tu pots participar al poble que tu vulgues i el fons mai s'acaba, per tant pots aconseguir un número, una puntuació molt alta, o hi ha una altra opció de joc, que és el mode història, on tu comences a Mas d'Enverge com a primer poble i quan vas superant els nivells continues a cadascun dels municipis. L'app gratuïta per a mòbil i tauletes ja està disponible per iOS i Android. Coincidint amb la sortida al mercat, Paco Ló ha sortit de la pantalla per recórrer en un gran ral·li de dos dies tots els pobles per on transcorre el videojoc. Sims per la Llibertat és una activitat solidària que s'organitza aquest cap de setmana amb l'objectiu de demanar la llibertat dels líders independentistes que estan a la presó i també dels que estan a l'exili. Cada polític ha triat un cim pel que aquest dissabte es pujarà a 18 punts diferents de tot Catalunya. A les Terres de l'Ebre, la xertolina Carme Forcadell ha escollit el cim de Caro. Més de 10.000 persones d'arreu de Catalunya pujaran aquest dissabte a 18 cims diferents del país per demanar la llibertat dels antics membres del govern de la Generalitat que actualment estan a la presó o a l'exili. Els 18 pics els ha triat cada un d'aquests polítics. Carme Forcadell ha triat el Montcaro. I a les Terres de l'Ebre, eh, l'acció es durà a terme al Montcaro, eh, que és el cim que ha triat la xertolina Carme Forcadell. Els familiars dels polítics també participaran a cada un d'aquests cims, que no són tots sols, a Catalunya. A més a més d'aquests 18 cims que, que de forma simultània a tot Catalunya, també hi ha nous cims, en tots els continents eh, que s'han agermanat també per participar de forma solidària i reivindicar l'alliberament de les preses i presos polítics i el retorn dels exiliats. Aquest mateix divendres, desenes de persones de les Terres de l'Ebre visitaran a la presó de Mas d'Enric a Carme Forcadell. Es farà una concentració davant del centre penitenciari del Catllà a les 11 del matí. Vinaròs ha celebrat el 9 d'octubre en diversos actes dins de la programació del 777 aniversari de la Carta Pobla. De matí va tindre lloc l'Ofrena Floral davant el monument dedicat a Jaume I, amb la presència de les entitats municipals, cos de policia i les reines i dames de les festes patronals. La voluntat del poble valencià ens marca una lliçó d'ampliació de les conquestes democràtiques que vol posar les nostres institucions al servei cada vegada més de totes i de tots que vol mirar al futur amb il·lusió i no amb por. Unes institucions que demanen un finançament just per a unes valencianes i uns valencians que rebutgem a tots aquells que de manera irresponsable i e interessada promouen missatges de discriminació, d'Adi o de Rancúnia. Després, a la plaça parroquial va actuar la Moixeranga, mentre que al passeig, matí i tarda, la colla de nanos i gegants va fer tallers de com construir un nano per a que els participants de l'activitat sortiren en una cercavila. Jo crec que el que hem destacat destacar avui és que la societat valenciana és una societat formada amb seus històricament vinguts de molts llocs diferents, que la nostra llengua, la nostra cultura i la nostra personalitat s'ha forjat a través d'aquestes aportacions successives que la història ha fet i que eh, els últims que que han vingut no tenen menys drets que els que van vindre abans i per tant que volem una societat valenciana solidària i acollidora. Amb la celebració d'aquests actes, Vinaró s'acomiada la festivitat del 9 d'octubre així com els actes del 777 aniversari de la Carta Pobla. Èxit de nou de la segona fira del disc d'Amposta, tot i el vent, l'exterior de l'oficina de turisme s'ha omplert de vinils, bona música i, en definitiva, de petits homenatges a una cultura musical i una forma de vida intergeneracional. Ràdio Futura, Los Secretos, Bruce Springsteen, Madonna, en format vinil, CD o fins i tot casset amb el Premis del Vent, homenatge a la música a la segona fira del disc d'Amposta. Aquí en Posta, eh, ho estan dient tothom, que hi ha molta tradició musical i a més hi ha molta cultura musical. Les discoteques, els grups de música, a partir de les bandes que se van crear d'aquí, tothom toca els instruments, tothom li agrada la música, tothom escolta música això ha fet que en posta tingui molt de bagatge musical. La Fira del Disc només és un dispositiu per que tot això eclosioni i que faigui una festa. Amb més expositors... Han passat de nou a 15 expositors, gent que, que ha vingut des de València, Barcelona i fins i tot Real. También es música en directo, una exposición de David Bowie y el baixista de Los Intocables, Teo Serrano, mes literari para presentar el rock and roll de los prodigios. Eh, explica el estallido de libertad que hubo en el año 76-77 cuando murió el dictador, las reglas no estaban claras y todo el mundo se atrevió a ser libre, por fin. Por eso yo el libro siempre lo dedico diciendo: el rock and roll es libertad, es lo que representó en aquel momento. La situación estaba llena de anomalías, de chalados por todas partes que lo complicaban todo y la verdad es que la memoria es humorística porque fue muy divertido. La segona edició ha estat coorganitzada per la Regidoria de Fires, Turisme i Projecció Exterior i el Bar Llar, que en un any celebra el 50è aniversari. Polèmica a Alcanar. La secció del futbol femení va publicar un comunicat en el qual denunciaven que l'actual Junta del CD Alcanar els va reunir per dir-los que molestaven i que si no generaven beneficis econòmics per al club, ens invitaven a deixar el club. Una situació que els ha portat a escindir-se. La setmana passada va saltar les xarxes socials i encara genera cues. La secció del futbol femení de l'Alcanà va publicar un comunicat en el qual denunciaven que l'actual junta del Club Deportiu Alcanà els va reunir per dir-los que molestaven i que si no generaven beneficis econòmics per al club els invitaven a deixar-lo. Tot plegat va succeir la mateixa setmana que començaven la lliga, fet pel qual l'equip va haver de fer les gestions per crear un nou club, el femení Alcanà Club de Futbol. Enguany ens hem topat en una junta que ens ha dit que els ho molestem, que si no els ho donem cap aport econòmic que aquí no pintem res que perquè un femení té que entrenar tres dies a la setmana, jo crec que al segle que estem això ja no s'hauria ni de dir que nosaltres creiem que el Canà hauria de tindre només un club on tots, podri, tots pertanyen a aquest club i... i, que sigues gran. I nosaltres aguantàvem, aguantàvem, i en guany doncs no ha pogut ser això. Hem aguantat, hem aguantat, però al final ja no podem fer-ho, perquè se mos ha dit de tot. Ja no econòmicament, sinó que molestem, que els estem pillant hores d'entreno, que perquè estem jugant a futbol, que nosaltres, per molt que, ara si nosaltres món anem, a ells no els afectarà perquè mai havia hi hagut un femení. Totes, totes aquestes coses t'afecten. Denuncien els motius pels quals s'han produït els fets, ja que asseguren que mai han demanat res, sinó el contrari. L'onzena edició de la Milla Urbana de Jesús va donar el tret de sortida al calendari atlètic escolar i de promoció de la comarca del Vallgebre de la temporada 2018-2019. Prop de 300 participants van prendre part en una activitat esportiva enmarcada dins les festes de Sant Francesc, el patró del poble. Qualsevol edat és bona per fer esport, en aquest cas, atletisme. Des dels més petits, els patufets, passant pels alevins, juvenils i veterans. Així, més de 250 corredors van participar en l'onzena edició de la millor urbana de Jesús, completant un circuit totalment urbà i de diverses distàncies, depenent de la categoria. Una competició que donava el tret de sortida a les proves atlètiques escolars 2018-2019. Un pretext per fer esport sempre és important, sempre és bo, a nosaltres, a més, tenim molt clar, ara, estos dies, estem en festa patronals, i aquest tema de difusió dins del programa de festes, hi ha la prova 11 edició, ja et dic, totalment consolidada, i a nivell de Terres de l'Ebre hem tingut inscripcions de totes les Terres de l'Ebre segur, i algun més que segurament s'ha digut apuntar ara, vull dir, gent de tota la província i sobretot de, com duus, de Terres de l'Ebre. En absolut van guanyar el corredor de l'Ate, Josep Abagat, i Àngel Abarón, independent de la Sènia. La propera millor urbana serà el Perelló el proper 20 d'octubre. I fins ací l'informatiu al dia Territori Sènia d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del dimecres 10 d'octubre. Que tinguen una molt bona nit.